El somni es farà realitat a Roma, on l'afició viatja per buscar-hi el triplet. Vieni via di qui. Niente più ti lega a questi luoghi, neanche questi fiori azzurri. Via, neanche questo tempo grigio, pieno di musiche e di uomini che ti son piaciuti. It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby, it's wonderful, it's wonderful, it's wonderful. I dream of you. Chips, chips. Do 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 do. Chiboom. Do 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 do. Chiboom, chiboom. Do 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 do. Chiboom, chiboom. Do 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 do. A la capital italiana es viu una pacífica invasió de seguidors barcelonistes, tots amb un mateix desig, aixecar la tercera Champions. A Roma es veu una afició que està entregada al seu equip i que té una confiança absoluta en els seus cracs, sobretot després del joc exhibit al llarg de l'any. Els culers persegueixen un triplet que en tota la història del club mai ningú ha aconseguit portar a les vitrines del museu. Cheers, cheers, cheers. Do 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 do. Chiboom, chiboom. Do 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 do. Chiboom, chiboom. Do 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 do. Bona tarda. Tots els protagonistes de la gran final de Roma ja són a l'escenari del partit. Es el partido de los partidos. Manchester United, Fútbol Club Barcelona. Espectacular Andrea Bocelli, espectacular el ambiente que se vive ahora mismo en el Olímpico de Roma. Messi és la mare de totes les finals, és la final perfecta. Comença la final de la Champions.
27 de maig de 2009. Estadi Olímpic de Roma. El Barça, amb esforç, treball, constància i sacrifici, aconsegueix el somiat triplet. A continuació, donem la paraula al capità del Futbol Club Barcelona, el capità del triplet, Carles Puyol. Vam dir que la portaríem. Ja la teniu aquí. Ara podem dir en veu alta, hem fet història. Visca el Barça i visca Catalunya! Visca el Barça i visca Catalunya! Este año hemos hecho una temporada bien de puta madre. 1899 va néixer un club que porto al cor. Blaugrana són els colors. Futbol Club Barcelona. Durante toda la temporada, mi única preocupación era sacaros una sonrisa. Espero haberlo conseguido.
después un año que hemos hecho el año pasado muy mal y yo también, que ahora puedo decir que yo soy culé. Gracias. Afició! Visca el Barça! Visca Catalunya! Visca! Si voleu més, que el míster siga més anys. Permeteu-me aquesta llicència que em ve molt de gust de dir-la. Ciutadans de Catalunya, ja la tornem a tenir aquí. Visca el Barça i visca Catalunya! És un bon moment per seguir, per no aturar-nos, per seguir. En un mes de maig espectacular, el Barça de Guardiola inscriu el nom de l'equip com el que ha fet la millor temporada de tota la història. La temporada que va tornar a despertar totes les emocions del barcelonisme. Senzillament, la temporada perfecta. Més lluny, heu d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara us empresonen, i quan els haureu guanyat tingueu ben present no aturar-vos. Més lluny, sempre molt més lluny del demà, que ara ja s'acosta, i quan creieu que arribeu, sapigueu trobar nova senda. Més lluny, heu d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara us empresonen, i quan els haureu guanyat tingueu ben present no aturar-vos. Tingueu ben present no aturar-vos.